Canviant d'esport, parlem ara de Fórmula 1, i és que el circ de la Fórmula 1 encara trigarà a arribar a casa nostra, encara trigarà a arribar a Montmeló, però a partir de demà ja es posen a la venda les entrades pel Gran Premi d'Espanya, que tindrà lloc al mes de maig, al circuit de Barcelona-Catalunya. Unes entrades que, a més, tenen descomptes importants si es fan amb temps. Les primeres 500 entrades tenen un descompte molt important, però per això s'ha de ser ràpid i avançar-se amb aquestes 500 entrades reservades. Un Gran Premi d'Espanya que tindrà lloc, com us dèiem, entre el 10 i el 12 de maig.